Jo crec que primer no enganyar la gent, no enganyar amb el producte, jo crec que és una cuina de producte, m'agrada molt el producte, un producte especial. M'agrada una cuina de la memòria, m'agrada que la gent no els... Ja m'agrada fer a vegades alguna tapa o alguna cosa amb productes de bastant lluny, però no... És difícil que jo faci un curri o és difícil que jo et doni coses de l'altra banda del món, saps? T'ho donaria algun dia per fer una cocada d'ulls, però en general jo m'agrada tenir un producte el màxim a la vora de casa nostra. A vegades faig concessions perquè no en tenim de tan bo a casa nostra i no enganyo la gent, és a dir, si m'he d'anar a buscar unes almejes no les aniria a buscar aquí al Ter, les vaig a buscar a Galícia, si em cal, no? És a dir, jo crec que no fas pas cap mal i feta per fer això, però sí que m'interessa saber quin és el producte que és el millor i per anar bé qui el fa, qui l'elabora, és a dir, el nom i cognom d'aquest producte m'agrada. Quina és la clau de l'èxit?